L'estructura d'aquest webinar serà primer una presentació teòrica, conceptual, i aportaré doncs, recursos en relació a com afrontar i acompanyar, i una segona part de dubtes i preguntes en la qual vosaltres podreu aportar i fer totes aquelles preguntes sempre i quan no us pugui respondre. Abans d'iniciar pròpiament aquesta sessió, dir-vos que sóc plenament conscient de que és una qüestió que ens és difícil a tots parlar-ne i que he procurat ser el màxim respectuosa possible i a la vegada procurar establir un cert distanciament emocional i personal per poder fer aquesta webinar. Tot i així, apunto que tots i cada un de nosaltres tenim una experiència professional, un bagatge, un nivell cultural, i això fa que de vegades veiem des d'unes ulleres, des d'una perspectiva concreta. Això no vol dir que aquesta perspectiva sigui la vàlida, sinó la meva manera de veure-ho i de poder-ho aportar. Però tot i així, crec que en l'espai de preguntes i dubtes, i també deixaré el meu correu electrònic, us podreu adreçar a mi en el cas que hi hagués alguna qüestió que realment volguéssiu comentar amb més detall. Per tant, si us sembla, anem a iniciar pròpiament a nivell de contingut aquesta webinar. Mireu, la webinar l'ha estructurat en base a tres blocs. Un primer bloc seria la mort a la nostra societat, la dificultat que tenim per parlar de la mort. Un segon bloc és l'escenari actual, és a dir, com la percepció de la mort i com la visió de la mort canvia també en aquest confinament. I un tercer bloc que és el que us apuntava de recursos per un dol saludable, que és el subtítol d'aquesta webinar. Per tant, proseguiré en el que seria el primer bloc de la dificultat que tenim com a societat per afrontar la mort. Fixeu-vos que la mort cada vegada la tenim més llunyana de la nostra vida. Si miréssim els nostres antepassats, si miréssim el segle passat, a començament del segle XX, veuríem que la mort formava part de la vida de les persones, no? És a dir, hi havia més infanticidi, hi havia més mort infantil, la mort era més propera en el si familiar, les vetlles es feien en el si familiar, i tot això feia que la mort fos un element més pròpiament de la vida. Què ha passat? Que cada vegada més l'hem anat despersonalitzant, l'hem anat de fugir, és a dir, la mort ja no forma part tant de la nostra quotidianitat, tot i que hi és present, perquè també hi és present la vida. No? I la mort segueix sent aquell misteri, però a la vegada amb la diferència que aquest misteri està molt més allunyat. Un altre element també a tenir en compte són els valors antropològics, és a dir, la nostra cultura és una cultura rica, amb cultures que venen d'altres orígens. Hem també rebut altres maneres d'afrontar, altres rituals de com afrontar la mort, i fa que realment en la nostra societat occidental hàgim de construir i reconstruir. Poso un exemple, no? És a dir, fa uns anys era impensable en els funerals veure llibres de condolències, perquè això no formava part de la cultura pròpiament nostra, sinó que ha provingut de cultures molt més anglosaxones. I en això podríem veure diferents elements que el que han fet és que els rituals s'hagin desdibuixat i formin part pròpiament de cada un dels individus. Tots aquests dos elements, més d'altres, més que a dia d'avui, insisteixo, la mort segueix sent un tabú, fa que ens costi, ens dificulti afrontar i gestionar la mort en la nostra quotidianitat. I això veurem que també fa que no sapiguem ni què dir, ni com actuar, ni què fer davant d'una situació de vulnerabilitat vers l'altre o vers un mateix. Si us sembla, he apuntat Freud perquè Freud és un dels referents que ha treballat el procés de dol. No? Freud va ser els primers psicòlegs que realment va apuntar, va establir què és el procés de dol. I a la vegada m'agradaria apuntar aquestes tres frases que formen part d'un manual seu, que crec que són molt reveladores. No? Freud ens diu que no som conscients de les nostres limitacions biològiques, però inconscientment no podem afrontar la nostra finitud.
Si acceptem l'evidència d'aquesta realitat, possiblement aconseguirem el tan desitjat equilibri interior que busca la persona de manera desesperada. Si fóssim plenament conscients de la nostra limitació vital, donaríem més importància a les petites coses del dia a dia. De la mateixa manera, no deixaríem portes obertes per tancar-les demà. És a dir, Freud el que ens evidencia és la dificultat que tenim a concebre, perquè això ens genera ansietat, la pròpia finitud. I per tant, és una qüestió que la posposem, que realment sabem que la tenim, sabem que som conscients de que tenim una finitud, però per gestionar el nostre dia a dia, per funcionar en la nostra funcionalitat, en la nostra quotidianitat, el que fem és fer-la inconscient. I per tant, és una manera de que ens ajuda en el dia a dia. Quan parlem de la mort, evidentment parlem del que seria la pèrdua i com l'afrontem, per tant, el període de dol. En aquesta diapositiva, com podeu veure, parlem de quines són les possibles pèrdues. Jo aquí n'apunto algunes, però en tindríem moltes més i en aquests moments de confinament visualitzem algunes d'aquestes pèrdues. Fixeu-vos que parlem de pèrdua moltes vegades quan és allò que hem perdut, la sensació de quelcom, i aquest quelcom és molt ampli des de persones, des de situacions, des de posicions, que fa que la persona prengui consciència d'aquella situació que tenia. Aquí us n'apunto algunes, probablement la més representativa és la mort d'una persona estimada, però n'hi haurien d'altres, la pèrdua d'un objecte o d'una circumstància, d'una càrrega emocional, com podria ser la pèrdua del treball, la pèrdua de la posició social, d'un objecte significatiu, d'un territori, algú podria dir també d'un animal. Hi haurien altres elements com la pèrdua de salut o la pèrdua de la funcionalitat quan tenim a mesura que ens anem fent gran, d'algun membre. N'hi haurien d'altres per motius de separació, per motius de divorci, presó. Freud parla de la pèrdua de l'ideal, i llavors seria també la pèrdua del fill ideal o la pèrdua d'aquell projecte ideal, de situacions d'avortament, malformacions, o d'altres com podria ser la pèrdua de la llibertat, la capacitat de decisió, la capacitat de triar, etc. Fixeu-vos que en la nostra quotidianitat com a persones experimentem, en les diferents etapes evolutives, experimentem diferents tipus de pèrdua. Algunes en som conscients i d'altres no les veiem com a pèrdua. Però algú podria dir l'exemple de la pèrdua de ser un infant i passar a una etapa de ser jove, algú no ho podria veure com a pèrdua. En canvi, hi ha persones que sí que ho experimentaran com a pèrdua. D'altres ho experimentaran clarament com un procés de canvi. Quan hem experimentat aquestes pèrdues, en tot el procés de pèrdua, experimentem processos de dol. Aquí us apunto tres definicions de processos de dol. N'hi haurien moltes més. Els processos de dol han estat estudiats a la literatura psicològica per molts autors. Jo us n'apunto tres, perquè els tingueu presents, però n'hi haurien molts més. El que jo voldria dir és que el procés de dol, la paraula dol, ve del dolus, que significa dolor, afiliació, i veurem que el procés de dol és, tal com el seu nom indica, un període en el qual anirem transitant per diferents etapes que ens ajudaran a superar aquella pèrdua. Per tant, insisteixo en aquest punt, és a dir, és un procés amb diferents intensitats emocionals en la qual ens ajuda a reequilibrar, a assumir, alguns autors parlen d'assumir, alguns autors parlen d'acceptar el procés de pèrdua. Quan passem per un procés de dol, això incideix en totes i cada una de les etapes vitals, tant en totes les etapes vitals, però també en totes les dimensions com a persona. Incideix a nivell físic, a nivell espiritual, a nivell social, a nivell emocional i a nivell cognitiu. Vaig a definir-nos a grans trets aquestes reaccions que estableixo com a normals. Fixeu-vos que estableixo aquestes entre aquestes
El normal el poso entre cometes, no sortia la paraula, disculpeu, però serien esperables, formarien part d'aquesta part esperable. Fixeu-vos que trobaríem alteracions de caràcter psicosomàtic, tensional, respiratòries, orgàniques i els grans tres pols, que seria la conducta del son, l'alimentària i la sexual, com a elements que incideixen clarament a nivell físic. Però també en trobaríem a nivell intel·lectual la dificultat per poder-nos concentrar o la tendència a la persona a anar reiterant aquesta cerca de la pèrdua o aquell desencís que la persona pot mostrar o podem mostrar quan estem en una situació pròpiament de pèrdua. També hi ha persones que busquen desesperadament o amb una certa intensitat la pèrdua d'objectes o de llocs o d'imatges o fotografies. I en alguns casos més puntuals, quan realment la intensitat del dolor és molt alta, doncs també poden aparèixer al·lucinacions de caràcter visual. A nivell emocional, dependrà, ja ho parlarem, dependrà del tipus de pèrdua, dependrà de la vinculació, però també experimentem diferents tipus d'emocions. Pot aparèixer l'emoció de la tristesa, de la ràbia, de l'alliberament, en alguns casos, de la por, de l'enuig i d'altres reaccions a nivell emocional. I a nivell social sí que veuríem com tres tendències. Una tendència seria l'aïllament de la persona. També podríem veure actituds de ressentiment, persones que es mostren enfadades en el món, això probablement ho podeu visualitzar, i persones que busquen un distanciament social amb els altres. En podríem trobar d'altres, està clar. Però aquestes serien les esperables. I a nivell espiritual, davant d'una situació de pèrdua, també hi ha una consciència de la pròpia finitud, un sentiment de ser immortal, és a dir, que ja es veu la finitud com un fet proper, sinó, no un fet llunyà, sinó un fet proper. Si l'altre ens fa de mirall, la pèrdua ens fa pròpiament del propi mirall i a la vegada fa una revisió i el que ens fa és replantejament del propi sentit de vida. Per poder elaborar el dol hem de tenir en compte quins són els condicionants, per tant, aquells elements que ens poden o bé dificultar o a la vegada facilitar. Fixem-nos que quan dic condicionants estem mirant en una mateixa moneda, trobaríem que els factors que poden ser facilitadors depèn de com també poden ser dificultadors. I aquest jo crec que és el punt clau d'aquesta webinar. Tenir en compte tots aquests condicionants perquè poden ser elements a tenir present per facilitar el nostre procés de dol. Un primer element és el significat de la pèrdua. Aquí sí que difícilment podrem fer quelcom, però sí que si tenim una alta significativitat amb la pèrdua, això ens dificultarà pròpiament el procés de dol. Un segon element és la vinculació. Quin tipus de vincle tenim amb la pèrdua? Si la vinculació és de caràcter saludable, a la qual hi ha una bona vinculació, però realment podríem mantenir una bona relació en el cas que parlem de persones, doncs probablement aquesta naturalesa del vincle pot ser saludable. Però en contraposició, si trobem que són vinculacions de caràcter més ambivalent o amb situacions més de dependència, això dificultarà. Un tercer element seria el tipus de pèrdua, que això també estaria relacionat pròpiament amb el significat. No és el mateix la pèrdua d'un objecte que probablement la pèrdua d'una persona. D'acord? Però aquí tornaria a estar una qüestió pròpiament personal. Un quart element que al meu entendre és molt important són les experiències viscudes. Les experiències el que ens faran és adquirir probablement recursos. Les experiències ens permeten ampliar els propis recursos personals i a la vegada maduresa personal. Les variables de personalitat serien un altre condicionant, el com som. Si som capaços de són persones introvertides, extrovertides, com realment gestionem i afrontem els nostres conflictes quotidians, tot això seran elements que poden facilitar o poden dificultar. Un altre element serien els recursos personals, aquells recursos que hem anat adquirint i que a la vegada hem anat cultivant al llarg de la nostra vida, el fet de demanar ajuda, el fet de saber-la rebre, el fet de
com ens expressem, el fet de com gestionem les emocions, etcètera, etcètera. L'ajuda externa, és a dir, quins elements, quines persones al meu voltant tinc que em puguin donar suport. I a la vegada, si no disposo d'aquest teixit social, aquest teixit que em doni suport, si puc accedir o no a suport extern o suport informal, o ja sigui a través doncs, de poder accedir a un procés psicològic, etcètera, etcètera. Un altre element és l'estat de salut. Com és el meu estat de salut? A major bon estat de salut, més facilitador i més em facilitarà que el meu procés de dol sigui saludable. No? Si em trobo en una situació d'un problema de salut, això em dificultarà. No? O si la persona consumeix un determinat tipus de tòxics, això també pot interferir en facilitar el seu procés de dol. I per últim, un element molt important és el comiat. Probablement ho heu anat sentint, la importància de poder-nos acomiadar de la pèrdua, independentment de la significació, de la tipologia, de la naturalesa, etcètera, etcètera. Veurem que com ens acomiadem, hi ha importància d'acomiadar per poder elaborar el procés de dol. Això seria la primera part d'aquesta webinar. El que proseguiré és, en la segona part, en veure com la situació actual, com la situació de confinament ens fa que la nostra percepció del procés de pèrdua i de la mort també vagin canviant. Aquí apunto alguns elements que probablement me'n deixo. Probablement tenint en compte que una també està en un procés, no? de dol, no? doncs també té dificultats a poder ampliar. I probablement potser alguns de vosaltres en veieu d'altres. I per això poso aquests punts suspensius. L'escenari actual fa que realment hàgim tingut una sensació de pèrdua en llibertat, llibertat de moviments, llibertat d'expressió, llibertat de poder-nos comunicar, per tant, restricció de la comunicació és amb les persones més properes. Sí que tenim elements online que faciliten, però també hi ha aquestes barreres comunicatives a través de la tecnologia, que també hem de tenir en compte. Un tercer element seria l'estat d'incertesa. No sabem quan finalitzarà aquest procés. Com serà el demà? I això pot generar, genera una sensació d'incertesa, no? que com la gestionem i com l'afrontem. També la gestió del nostre dia a dia ha estat diferent. Nosaltres, des de que estem confinats cadascú a casa nostra, el com afrontem aquest dia a dia és diferent. Probablement hem modificat les nostres rutines, probablement hem modificat el nostre funcionament diari. Això té unes conseqüències. En alguns, en major o menor mesura, però hi ha hagut un qüestionament del sentit de vida i probablement una revisió dels propis valors personals. Per tant, estem en una situació pròpiament en el qual alguns de nosaltres estem començant a elaborar alguns processos de dol degut a aquesta situació i a la vegada ens fan replantejar qüestions relacionades pròpiament en el sentit de vida. En aquesta diapositiva poso com incideix l'estat de confinament, disculpeu, en la percepció de la mort. Al meu entendre, estem en un procés de distanciament de la mort. No? Probablement, si no tenim alguna mort propera al nostre voltant, doncs probablement la informació que rebem pels mitjans de comunicació fa això el que apunto aquí, aquesta pornografia de la mort, no? És a dir, que en aquests moments el que rebem són inputs on anem rebent informació que només ens van dient el número de morts al dia, el número de morts total, a qui afecta aquest confinament, a qui està afectant aquesta malaltia. I això fa que pugui produir-se dos efectes. Un pot ser que realment només tinguem aquesta sensació de despersonalització degut al número i degut a aquesta situació. I, per tant, en diem d'agreujar encara molt més
aquest tabú que té la mort, i a la vegada la sensació de negació, a mi no em pot passar això. A la vegada fa que aquest procés de confinament ens reactualitzi, reactualitzi situacions de pèrdues, ja siguin passades, ja siguin les que estem vivint en aquest moment, o ja siguin les anticipatòries, és a dir, les futures, les que preveiem en un futur proper. I també prenem consciència d'aquestes pèrdues que probablement tenim pendents, aquestes pèrdues que apunto aquí com a no acceptades i que probablement acaben també incidint en la nostra quotidianitat. Per tant, el que serà important és que reactualitzem o, si més no, tinguem present els elements que hem dit condicionants, a més factors condicionants, a més factors dificultadors, més risc que el procés de dol s'obstaculitzi. És a dir, quan més elements dificulten aquesta elaboració del dol, més, amb més probabilitat, comporta que el meu procés de dol quedi cronificat o bé quedi en una fase no òptima i que em dificulti elaborar el dol. No m'extendré per no allargar-me, però els diferents autors parlarien de 5 diferents tipus de dol, i el que en aquesta webinar el que intentem és donar eines perquè realment el procés de dol sigui normal. És a dir, que procurar que el nostre procés de dol no quedi patologitzat o retardat, sinó que puguem iniciar pròpiament aquest procés de dol. Anem a la tercera part de la webinar, que jo crec que és la part que realment us pot ser d'interès i a la qual apuntava com a eines i recursos per desenvolupar i facilitar un dol saludable. I apuntaré 3 diapositives. Disculpeu, algú de vosaltres té obert el micròfon? Agrairia, si us plau, si el poguéssiu apagar. Moltes gràcies. Mireu, un primer recurs a tenir present és acomiadar-se de la pèrdua. Aquest és un element importantíssim, ja ho apuntava, com element facilitador. L'acomiadament de la pèrdua pot ser no únicament de caràcter presencial, sinó perquè no ho podem fer degut a la situació i, per tant, podem buscar eines que ens ajudin a acompanyar. Com? A través dels rituals. Els rituals són elements que ens faciliten els processos de dol des d'un llenguatge simbòlic. Per tant, serà important que cada un busqui aquells rituals, creï aquells rituals, confeccioni aquells rituals a la mesura que sigui possible, els faci extensible amb qui està convivint per facilitar-li dir adéu, per acomiadar-se i iniciar pròpiament aquell procés de dol. Un altre element serà connectar amb les emocions que visc. A mesura, no, que sigui possible, buscar identificar les emocions com a primer pas per gestionar-les. Si la persona ho ha pogut fer i ho han pogut fer al llarg de la nostra vida, molt millor. Si no, és el moment per començar a connectar, el moment de començar a identificar quines emocions realment estic experimentant i en base a aquestes emocions poder-les gestionar i buscar recursos que m'ajudin a gestionar-les. Responsabilitzar-me respecte a la culpabilització. Aquest és un element clau. En el procés de dol passem per diferents etapes. Una d'elles és de caràcter cognitiu. Per tant, tots aquells pensaments, no, que em puguin conduir a la culpabilització, he de procurar, en la mesura que sigui possible, frenar-los. Per tant, és important responsabilitzar-se. És a dir, preguntar-se a la persona tots els seus límits i què ha pogut fer, no, per ajudar a l'altre o per acompanyar. És a dir, no sé si m'estic explicant de manera adequada.
És a dir, el que hem de procurar en la mesura que sigui possible, d'un fer el màxim que pot en aquell moment per acompanyar, o sobretot si és l'acompanyament d'una persona propera o que s'ha mort, o realment és l'acompanyament d'algú que està passant una mala situació i estem acompanyant i estan al seu costat. Ens hem de responsabilitzar, no podem estar les 24 hores del dia. Però sí que en el moment que estem, com acompanyem, com facilitem de donar suport a aquella persona que està en aquella situació. Un altre element, un recurs important, és deixar espais personals per connectar amb la pèrdua, però també espais personals per desconnectar de la pèrdua. És extremadament important tant aquells moments de connexió com també aquells espais que ens ajudin a desconnectar, per no entrar en un cercle de pensament que el que faci és reiterar de manera circular els nostres pensaments. Però sí que és important poder connectar per poder també connectar emocionalment. Un altre element és revisar els propis objectius vitals. És un moment, tal com apuntava, no, de reactualització i, per tant, probablement de revisió d'objectius, de revisió de valors, que aquests siguin realistes, coherents i realment que em diguin què vull ser de gran, què vull fer. És a dir, és un tema clau perquè m'ajudi també a adaptar-me i facilitar aquest procés de dol. Un altre element és acompanyar i ajudar a ser acompanyat pel nostre entorn. Fixeu-vos que moltes vegades ens és molt més fàcil demanar ajuda, però potser no ens és tan fàcil potser acceptar-la. Dependrà de cada un, de com siguem. És important saber acompanyar, però a la vegada ajudar a ser acompanyat. No? Això significarà doncs, poder compartir, gestionar, ja siguin idees, ja siguin pensaments, ja siguin vivències. I a la vegada ser receptors, no? I aquest saber estar per a poder acompanyar a l'altre. Un altre element important, compartir la pèrdua amb les nostres persones properes. De vegades el que fem les persones per por a molestar, per por a que l'altre potser no ens entendrà. És a dir, donem tot d'elements pensant que a l'altre el podem molestar, pot ser, i no compartim la pèrdua. És important en aquests moments compartir aquest moment. Aquest fet de compartir farà probablement reequilibrar la nostra situació i també ens ajudarà a gestionar la pròpia ansietat. Tancar o prendre consciència dels propis temes pendents a resoldre. En el moment que tenim una situació de dol, automàticament se'ns reactualitzen els propis dols a resoldre i, per tant, serà important prendre consciència i fer un pla de treball, ja sigui a través d'un professional o ja sigui un mateix, per poder resoldre aquests temes que un pugui tenir. Com a aspectes també a cultivar és fer petites activitats que ens agradin, que ens facin sentir bé. Ja sigui des d'agafar, si a algú li agrada doncs, poder cuidar de les plantes, dedicar uns minuts als dies a poder cuidar o menjar una petita presa de xocolata perquè, no? No gaudir d'aquell moment o diferents activitats que cada un trobi i que li agradin. Gaudir de les petites coses quotidianes. És important, tot i que hi ha una certa dificultat, en soc plenament conscient, però sí que buscar aquest espai per poder gaudir d'aquesta quotidianitat. Establir una rutina. Una rutina vol dir establir una mateixa hora de llevar-se. Establir com a mínim alguna activitat en el meu dia a dia. Determinar clarament les hores als àpats, encara que un no tingui ganes, o les hores d'anar a dormir. La rutina facilitarà també aquesta elaboració del propi dol. I la tercera diapositiva seria si hi ha hagut una pèrdua significativa, no esperada, d'un alt impacte emocional,
Doncs, sobretot penso doncs, en la mort de persones properes que hagin pogut tenir aquests dies de confinament, en la qual ja la mort de per si és complexa, els processos de dol són complexes i a la vegada es veuen molt més dificultosos perquè no ens hem pogut acomiadar, no hem pogut estar presents, no hem pogut dir l'últim adéu de manera presencial. Per tant, potser l'important aquí seria plantejant-se en un futur, quan puguem sortir, quan realment les mesures de desconfinament ja siguin més a l'abast, potser trobar un espai o poder trobar un ritual, poder trobar un moment per acomiadar-se en comunitat, en poder compartir aquest dolor, per poder compartir i poder-nos acomiadar, ja sigui en família extensa, amb amics, amb veïns, amb qui sigui. També és molt important fer partícips als infants, especialment de les informacions, d'aquests processos de dol, no deixar-los al marge, sinó que puguin participar i a la vegada que puguin participar en aquells rituals, fer-los partícips en tot moment, de manera entenedora, dependrà de l'etapa evolutiva, dependrà de l'edat que tinguin, però és extremadament important que els infants formin part perquè també és una manera de normalitzar, una manera d'afrontar d'una manera més saludable tot procés de dol. Evitar la pregunta per què, és una mica és redundant en relació al que abans comentava, perquè en relació a la qüestió de responsabilitat versus culpabilització, perquè el per què el que fa és retroalimentar d'una manera continuada el pensament i, per tant, el que hem d'optimitzar més és un llenguatge simbòlic i no tant entrar en una espiral pròpiament de pensament o d'idees redundants. En definitiva, en mode de resum, l'important en un procés de dol és que aprenguem, no? I reaprenguem a com cuidar-nos i com cuidar del nostre entorn. Per tant, ocupar-nos i no tant preocupar-nos. La importància de l'ocupar per cuidar-nos en aquí i ara, en aquest moment de present, i preocupar-nos millor si ho podem evitar i si no, ja buscarem espais d'aquesta preocupació del futur. Per anar tancant, dir-vos que, en el fons, acompanyar i trobar recursos i eines per a aquest procés d'acompanyament de la mort, del procés de dol en la nostra quotidianitat i més en aquests moments de confinament, l'important serà cuidar-nos en totes i cada una de les dimensions, tot i que hi haurà algunes que seran molt dificultoses o que tindrem més dificultat. Però sí que és important cultivar, doncs buscar algun espai d'activitat física en el nostre dia, encara que no en tinguem ganes, procurar buscar un espai que ens ajudi a nivell cognitiu, a nivell emocional, o a nivell físic, etcètera, etcètera, o fer aquelles trucades que ens ajudeu. Ai, perdó, aquelles trucades que ens ajudin com a persones a poder-nos connectar amb altres persones fora d'aquest espai de confinament que tenim i a la vegada a fer extrapolable aquest cuidar-nos al nostre entorn més immediat. En definitiva, el dol és un procés que ens ajuda com a persona a acceptar i resituar la pèrdua. I, per tant, aquest procés l'hem de viure com a algo, com quelcom natural, com quelcom necessari i indispensable per poder-me ajudar a acceptar, insisteixo, i a resituar aquesta pèrdua que hem tingut. Per la meva part, aquí finalitzaria la part teòrica d'aquesta webinar i, si us sembla, el que començarem és aquest torn de preguntes, en la qual, de manera organitzada, el que us demanaria és que anéssiu apuntant les vostres aportacions, dubtes, preguntes o quelcom que no hagi explicat d'una manera adequada o que considereu que he de posar més accent. Alguns de vosaltres ens demanàveu el PowerPoint, no? Després, al final, deixaré el meu correu electrònic si algú li interessa. Per la meva part, no hi ha cap dificultat a passar-vos el PowerPoint.
us deixaré el meu correu electrònic i m'envieu un correu electrònic i us el faré arribar. Com podem ajudar un infant a passar el dol? Quan tornem als centres escolars. No acabo d'entendre, Maria, si em pots concretar una miqueta més. És a dir, tots els infants també estan vivint un procés de dol. És a dir, els infants d'una manera diferent, perquè probablement la concepció de mort és diferent, la concepció de la pèrdua o la llibertat també és diferent. Per tant, ells tenen la sensació de pèrdua com els adults, no? De la pèrdua de les relacions, del dia a dia, de l'escola, no? I això fa que ells també ho vivenciïn. Per tant, és important que trobem espais amb els nens, amb els nostres fills, per poder-ne pensar. Depèn de l'edat que tingui, potser li serà dificultós perquè té dificultats amb el llenguatge per poder-se expressar. Per tant, una manera òptima és que ho expressi a través del dibuix o a través del joc. No? Juguem amb el nen que ens dibuixi. Llavors, a partir d'aquí veurem realment quin són el seu nivell d'ansietat, com ho està gestionant, quines dificultats té, que ens pugui expressar, que no se senti qüestionat. I a través del dibuix ens podem veure quin tipus de color utilitza, si utilitza més aviat colors vius, i això ens alerta un tipus d'estat d'ànim, o realment quin tipus més de color està utilitzant, etc, etc. Per tant, el que és important és estar, acompanyar, i això facilitarà. Alguns de vosaltres també em preguntàveu què vol dir, perdoneu, intento ser... L'Àngels em preguntava per què tinc el record del meu pare el seu últim dia de vida. Doncs probablement per l'impacte emocional. És a dir, Àngels, l'impacte emocional de la mort és el misteri, i a la vegada les figures parentals són figures molt idealitzades, són figures molt referents. No? Pensem que els tindrem els pares sempre al nostre voltant i això fa que realment la seva pèrdua pugui generar un sentiment de gran significativitat. No? I per tant, pot ser dificultós, no? El que comentàvem, el tipus de relació que hem tingut. Probablement trobem a faltar, no? Doncs aquells diàlegs, o podem trobar a faltar aquells elements de quotidianitat que fan que no els tinguem present i, per tant, fa que sigui dificultós aquest procés de dol. Com expliquem la mort dels infants als 6 anys? Doncs una mica tornaria a comentar el que he dit abans. Un nen de 6 anys té encara la mort entesa com irreversible. Fixeu-vos en els dibuixos animats. No? És a dir, els dibuixos animats ens reflexen aquesta irreversibilitat de la mort. És a dir, els nens pensen que tornarà aquella persona que ja no està amb nosaltres. Per tant, l'important és fer-li saber que aquella persona no estarà amb nosaltres. Com ho podem fer? Doncs a través d'aquest llenguatge simbòlic que dèiem abans. És a dir, buscar aquells elements. No? Per exemple, la meva filla té 6 anys i ella parla de que quan les persones ja no hi són, doncs són a través d'una estrella. Això li van explicar a l'escola. No? Jo no ho qüestionaré perquè penso que és un bon recurs. No? Li van comentar que quan trobem a faltar algú que ja no hi és, quan trobem a faltar aquell familiar que no hi és, doncs podem mirar en aquella estrella i és. És una manera de resoldre-ho. Una altra manera podria ser de fer un dibuix. No? De fer un dibuix en els moments que doncs, ajudin a connectar. El nen probablement estarà més preocupat per veure la nostra emoció, per veure com nosaltres ho afrontem, que no tant ell. Per tant, sí que és molt important que nosaltres estiguem al seu costat, que ho tractem amb naturalitat i que parlem d'aquella persona que ja no hi és. La meva filla de 4 anys em demanava, hem tingut una mort propera fa un parell de mesos, no? I em preguntava, i el Jaume? On és el Jaume? No? I jo li deia, el Jaume, doncs, se li ha parat el cor, el Jaume en aquests moments no està amb nosaltres, no? I per tant el nostre entorn, no? Està trist, té ganes de plorar, perquè el Jaume no hi és. Val? Per tant, intentar normalitzar al màxim possible aquesta situació, parlar-la encara que ens costi com a adults per poder-los acompanyar. És important que els infants els hi dotem
de recursos i una manera de fer-ho és poder-ne parlar, poder dibuixar, poder explicar, fins i tot podem trobar visionats que parlen de la mort i que ens ajudin a mirar-los amb ells i en puguem doncs, mirar-ho i els comentem, insisteixo, depèn de l'edat que pugui tenir l'infant. Com a mestres, al tornar a les aules, quines recomanacions ens faries per abordar el dol? No només en casa, no perdre un familiar, sinó la pèrdua de llibertats que ha suposat aquest període. Molt bona pregunta. Jo crec que en aquests moments, si teniu contactes amb els vostres alumnes, doncs hi ha mesures que podeu utilitzar o activitats que pugueu treballar i que després es poden recollir a l'aula. Tot dependrà dels alumnes que tingueu, no? Depèn de les edats que teniu. Doncs, per exemple, doncs, activitats doncs, des dels diaris de confinament, que em consta que algunes escoles estan portant a terme o algunes dinàmiques i els tractaria de que quan arribem a l'aula doncs que dediquéssim un espai, que els nens poguessin explicar aquests diaris de confinament o que puguin explicar algun record durant aquest període de confinament. O hi ha altres dinàmiques que també em consta que s'estan fent a les escoles, en la qual se'ls demana als nens que expressin quins són els records que tenen en relació a l'escola i què estan fent actualment que els hi agradi. Per tant, això també treballar-ho a l'aula. És a dir, la finalitat és que trobem en espais a l'aula perquè els nens puguin expressar-ho i que puguin compartir aquest fet doncs, d'aquesta absència durant aquest temps que no han pogut estar a l'aula i de com han viscut en aquest procés. No? I que el fet de que sentin companys que puguin expressar aquestes emocions i aquestes situacions també farà que el seu nivell d'ansietat es vagi regularitzant. Algú de vosaltres em preguntava, l'Adriana, si quedarà gravada aquesta sessió. Dir-vos que sí, que aquesta sessió queda gravada i que es penjarà al YouTube. Sí, com fer un bon comiat? L'Eva em comenta, no?, que ha tingut la pèrdua de l'àvia. Em comentaven algunes persones properes, no?, que en aquests moments doncs, no es permeten les vetlles, no es permet la presència en molts casos d'estar en el tanatori i que de vegades ja directament es passa al cementiri i que també s'estableix un número de persones pròpiament en el cementiri. Jo apuntava com un dels possibles recursos, n'hi ha molts més, insisteixo, i si creieu, doncs us poseu en contacte amb mi i us puc ampliar aquest repertori, però un dels possibles recursos seria posposar, no?, aquest acomiadament, tot i que seria important fer l'acomiadament personal, però sí el comiat més grupal, més de comunitat, més de família, més d'amics, doncs que el poguéssiu posposar més endavant. No? Però sí que seria interessant doncs, poder-se despedir de l'àvia en aquests moments, no? a través de la lectura de poemes, a través d'una encesa, d'una espelma, que cadascú trobi aquell ritual, no?, que l'ajudi a poder acomiadar-se, escriure una carta. Hi ha moltes maneres, escriure una cançó, recordar algun moment i escriure'l, buscar algun element, alguna eina que ens ajudi a ritualitzar i que ens ajudi doncs, a dir adéu a aquella persona estimada i quan aquest període de confinament hagi finalitzat, doncs poder trobar un espai més comunitari per poder compartir amb la resta de persones la mort d'aquesta persona estimada. Sí, algú de vosaltres, la Belén, em comenta com abordar les pèrdues amb els adolescents per prevenir el risc. Jo crec que amb els adolescents també és important, com els infants, probablement ens hem de comunicar de manera diferent. Jo no tinc tanta experiència amb adolescents i potser, Belén, no et puc ajudar tant, però sí que amb els adolescents sí que podem buscar aquells recursos i podem parlar molt més. És la dialèctica amb els adolescents
és més fàcil de treballar respecte als infants i, per tant, podem parlar-ne, buscar moments, també podem buscar visionats, no? De que parli d'aquella mort de que hem tingut propera o si realment és d'aquest moment de confinament i trobem aquells espais a poc a poc, no? Des del respecte, sense ser intromissius i a poc a poc anar-nos acostant al nostre fill o la nostra filla, no? I quina és l'emoció que sent, com la sent, i fins i tot si realment expressa que sent ràbia, com la podem canalitzar, aquesta ràbia, no? Doncs intentem buscar aquell recurs que ens ajudi a canalitzar-la, no? Doncs no sé, des de fer un crit, no? En un moment concret, a busquem aquella manera de poder-la canalitzar d'una manera saludable, escrivint-la o intentant-la canalitzar d'alguna manera, buscant cançons, buscant recursos que el que facilitin és expressar d'una manera saludable aquesta emoció. La ràbia és una emoció saludable, tinguem-ho en compte. Per tant, també és important que la puguem connectar i que la tinguem present. D'acord? Probablement l'haurem de mesurar més. Però és important que també connectem amb la ràbia per poder-la gestionar. Per tant, que amb un adolescent és important que l'expressi i és important que la verbalitzi. I a partir d'aquí probablement trobarem aquells recursos o fins i tot preguntem-li amb ell, amb aquest jove. Probablement ell ens donarà eines. El David em preguntava, els tipus de dol se sumen? Està clar que en el moment que vivim una situació de dol se'ns reactualitzen els diferents dols que hem tingut i, per tant, és important que aquests processos de dol, en la mesura que sigui possible, els puguem sanar i els puguem resoldre d'una manera saludable. Què vull dir? I això és important, crec que no, potser no ho he dit perquè això donaria quasi bé per un màster. Què vol dir acceptar el procés de dol? Acceptar el procés de dol vol dir veure el positiu i el negatiu de la pèrdua. I això és important. De vegades ens quedem en una acceptació en només veure el positiu i no. Poso un exemple, no? Si la mort d'una persona estimada, no només hi hem de veure les qualitats positives d'aquella persona. Probablement sí que tendim a idealitzar-lo, però també hem de saber identificar aquells moments, aquelles característiques que el tenien, que el feien humà. Perquè si només ens centrem pròpiament en les qualitats positives, el que farem és idealitzar. I l'idealització no ajuda, no facilita l'elaboració del dol, perquè fa que realment aquella persona no la fem mortal, sinó l'estem idealitzant. Probablement els tipus d'intervenció, segueixo amb la intervenció del David, no? És a dir, una persona migrada i que perd alguna persona que penses que s'ha d'intervenir de la mateixa manera. Clar, això és la complexitat d'acompanyar en els processos de dol. És a dir, quan una persona està en diferents fronts perquè està en diferents processos de dol, de vegades també hem de deixar aquests espais, no? D'estar-hi present, d'acompanyar-la, però també pot estar en un procés de negació, no? Degut a l'acumulació que pugui tenir de les dificultats d'elaborar el dol. Per tant, probablement necessitarà més temps i hi haurà alguns elements que poden fer dificultar aquell dol i que hi hagin dols que es vagin retrasant o es vagin cronificant. Per tant, serà important estar present al costat de la persona, però que sigui ella qui també ens vagi demandant aquesta ajuda. Per tant, l'important és estic al teu costat, t'ho faig saber que estic al teu costat, però necessito també que tu, si vols que jo t'acompanyi, m'ho demanis. És un element important. Quan has parlat d'evitar la pregunta per què, en la mesura de lo possible, què vols dir amb el pensament? Val. Evitar, sí, la pregunta per què és perquè, fixeu-vos que quan busquem el per què de les coses intentem justificar. El fet de que justifiquem és que creem
Poso un exemple que potser ajudarà molt a facilitar, no? Jo me'n recordo d'un cas en el qual la persona va entrar en una situació de culpabilització perquè va estar acompanyant a la seva mare a la residència on treballava i va marxar un moment al lavabo i la seva mare en aquell moment es va morir, no? Aquella persona, en el procés d'acompanyament que vaig estar intervenint, aquella persona se sentia culpable, no? Perquè en aquell moment que ell havia marxat anar al lavabo, s'havia mort la seva mare, no? Clar, hem de defugir del per què, perquè sempre hi ha motius, no? I, per tant, el per què el fa que entrem en aquest cercle viciós de reiteració de pensaments, que es van retroalimentant i que entrem en un cercle que és difícil de trencar. Per tant, parlem de fins a, en aquest cas era, mare m'està comentant quanta estona has passat amb la teva mare, quanta estona, és a dir, que prenc consciència de que ja no podies estar més amb la teva mare. Hi havia un estat fisiològic en el lavabo. No t'has de sentir malament per tu també cuidar-te, per cuidar els altres. No? Ha succeït, no? La teva mare ha marxat en aquest moment. Podria haver marxat en qualsevol altre, però ha marxat en aquest moment. Per tant, el fet és que ha marxat en aquest moment. No ens podem culpabilitzar de per què tu has fet, tu, no? Què hauria passat si no hagués marxat? No, no t'ho pots plantejar, perquè no t'ajudarà a elaborar el dol de la mare. I és important que s'elabori aquest dol. No sé si amb aquest exemple, il·lustrador, ajuda a entendre, aquesta situació. Has comentat que la tornada a l'escola l'infant pot fer un dibuix que per a nosaltres ens servirà a veure quins colors s'utilitzen. Ens pot explicar alguna altra estratègia? Entenc que, Tània, no sé si ets mestra o... L'important, insisteixo, és que utilitzeu els diferents recursos, ja sigui en el període de confinament o en el període postconfinament, per poder-ne parlar, per poder que els infants puguin expressar, que els infants puguin dir la seva, puguin comunicar el com s'han sentit d'aquesta situació, que probablement ve molt contagiada en com ho hem viscut els adults. Per tant, és important que també com a adults aprenguem a gestionar aquests moments d'incertesa, aquests moments de malestar, aquests moments de dol que estem vivint tots nosaltres per poder acompanyar els infants i que els infants que tenen aquest punt, en molts casos, no, de naturalitat, probablement, doncs, segur que si ho tractem, ells des de no tenir filtres, ens ajudaran també a tots nosaltres a poder-ho gestionar. Per la meva part, agrair-vos la vostra assistència. El meu correu electrònic em dic Cristina Vidal, el meu correu electrònic és cvidal@pereterres.org. Repeteixo, cvidal@pereterres.org. Agrair-vos la vostra assistència i desitjar un període de confinament el més agradable possible i que el fem el més agradable possible i, en la mesura que sigui possible, que espero que aquests recursos que us hagi aportat us siguin d'utilitat i que els pugueu utilitzar a la vostra quotidianitat. Fins aviat.